Realment es deia Sweet Paprika, es deia pebre vermell. I t'has transformat en vella sense pèls a la xella. L'hormona t'ha fet vella i ara et fas dir l'estrella. Ets la perdició en cabells d'atzeveja. Ai, estel sideral, que costa un dineral, quin paquet inguinal, tan dur i personal. Ets la damnació on el mascle se rebeja. Conec el teu secret, petit i arrupidet, que tens amagat el vell calçotet. Ets la solució que tot home festeja. Si la teva promesa és fer-me pedra encesa, jo et faré princesa pel trau amb candidesa. Diu, ets la salvació perquè tot Déu t'enveja. No vam fer tractes, eh? Com cal? Diu, cosiria els mots amb coure i estany i em faria un filat al voltant de l'amor. Dos. Si jo no fos tal com sóc, ja fa temps que m'hauria retirat a la Torre de Marfil per fitar-me el cor com creix, amargat pel món. Aquí tenia el dubte entre amagat o amargat. I mira, amargat sona més maco. Tres. Però sóc qui sóc. No tinc remei. I les mans foradades pel fil ferro del vers. I quatre. Si jo fos tu, em tocaria i els estigmes desapareixerien. 5. Vols que et toqui i et faci meva? No saps el perill que hi ha en el desig. 6. Vale, d'acord, toquem-nos, però vindrà l'amor i voldrà que el toquis i el facis teu. 7. Millor no et toco. Donem-nos la mà i el temps que entre ells s'ho facin i es toquin. 0, conclusió, resum, no sé, epíleg. Si vols jugar-hi, juguem-hi, però abans de tot has de saber que del joc que em parles no em conec cap norma, tot i que n'he vist les fitxes, tu i jo, el tauler, els nostres cossos i els daus, sempre sumen 7. Llança'ls. Final.